coses abarcant de 9 a 1, de 1 a 4 i de 4 a 8. Vale? Distribució, doncs, tenim una mica de tot, tenim coses per més aviat antiinflamatòries i per baixar inflamació, com pot ser el magneto, interferencials, etc. També tenim bicis per ja fer un pas més endavant a la rehabilitació, no per donar l'alta, però sí ja bastant avançada en termes, i després per potenciació muscular. Aquí el día a día yo vengo un par de semanas, un par de veces a la semana, es visitar pacientes jóvenes que tienen ganas de volver a jugar al fútbol, que tienen ganas de recuperar y que tienen ansia de volver a jugar al fútbol. Comparando a otras situaciones que el paciente no tiene tantas ganas de volver a trabajar, por ejemplo, el fútbol es una gran motivación para todos los jugadores para recuperar, que sea jugado de operados, sin operaciones, porque hay una variedad de tratamiento, evidentemente, con la variedad de lesiones que tenemos. Es visitar muchos pacientes, porque hay muchos pacientes y muchas lesiones, pero también en un ambiente agradable de gente joven. Nosaltres treballem aquí des de la mutualitat, som dos doctors que treballem fent ecografies. Nosaltres rebem el pacient, com hem dit abans, el rebem o com a primera vegada o a vegades derivats d'altres equips, perquè aquí som quatre equips mèdics a la mutualitat de futbolistes, dos matins, dos tardes, i per tant tots nosaltres ens podem trobar lesions no només musculars als propis ecografistes, sinó als altres metges que treballen aquí a la mutualitat. Per tant, ells a vegades ens deriven a nosaltres per valorar una lesió muscular, una lesió tendinosa, una lesió lligamentosa, i a més també som centre com de referència per realitzar ecografies d'altres centres que depenen de la mutualitat, com poden ser centres de Gavà, centres de Granollers, etcètera, etcètera.